Doncs per a aquelles persones que us acabeu d'incorporar, esteu al 105.3 de la FM i a radiosantfeliu.cat en directe amb el magazín de Ràdio Sant Feliu. Avui divendres ens toca tertúlia, tertúlia de dones, i ho fem en companyia de la Conchita Fernández. Bon dia, hola, Conchita. Bon dia. De la Rocío Moreno. Bon dia, Rocío. Bon dia. I de la Mercè Fernández. Bon dia, Mercè. Bon dia. Què tal, com estem? Molt bé. Molt bé. Sí? Ja hem passat Sant Jordi, eh? Ha estat Sant Jordi. Sí? Dia de l'amor, diuen, eh? De la rosa, del llibre, però també de l'amor. És com un Sant Valentí, però d'aquí, no? Sí. Nostre. Sí, això. És un amor sano, que digo jo. Bueno, bueno. Sí, oh, bueno. Jo digo el de Sant Jordi, eh? No. No del dia de los enamorados, eh? No, em sembla que ja estan dubtant fins i tot del de Sant Jordi. No, és que l'amor existe... Ui, quina pregunta més transcendental, Mercè. Bé. És que avui no volem parlar de Sant Jordi, però no, ja. Arrel de la diada de Sant Jordi, que sempre la relacionem també amb l'amor, volem parlar dels mites de l'amor romàntic, no? Aquells que ens han venut des de petites, que ens han venut les pel·lícules, que ens han venut els contes... Vaja, que ens han venut la moto d'una manera espectacular, eh? Sempre amb aquell príncep blau o aquella mitja taronja, i de les relacions d'amor tòxiques, que ja per mi és un oxímoron, perquè amor i tòxic, però per distingir-les d'altres tipus de relacions, perquè de relacions tòxiques a la vida en trobem malauradament, i moltes, i de molts tipus. Però parlem de relacions d'amor per entendre'ns que és relacions de parella, no? quan se suposa que hi ha hagut o hi ha algun tipus de relació afectiva. Comencem parlant dels mites de l'amor romàntic. Jo crec que aquests mites, com deia al principi, això ho portem com incorporant, no?, des de sempre, començant pels contes infantils. Sí, al final és una cosa que està cosida a l'estructura social. Sí. I bé, probablement sense amor romàntic una sèrie de qüestions polítiques i econòmiques no serien possibles. O sigui, per exemple, la família és una unitat econòmica molt bèstia, que sense l'amor romàntic potser no tindria el mateix sentit. Llavors, per mi, l'amor romàntic és com la campanya de publicitat del capitalisme i el patriarcat. Ahí. I del 14 de febrero. Bueno, mundialment és el dia de los enamorados. Ella ho sap, jo és que qüestiono aquesta institució. És una institució. Correcte. És una institució, i per a mi la institució base. I d'aquí parteix tot. Perquè sense aquesta institució, el món capitalista i el món que tenim, tontolla. I llavors, qui perd amb aquesta relació? La dona. Evidentment. La dona. Sí. Qui dona molt més? La dona. Està recompensada socialment? No. Per la parella, moltes vegades? Tampoc. La media naranja. Tampoc. Vull dir que, per mi, baso en que aquesta institució, i m'hi sap greu perquè tinc companys que han fet allò de les diferents famílies i no sé quin rotllo. Sí. Jo... Oh, però ara encara, perquè abans la família era el pare, la mare i els nens. Sí. Vull dir que hem donat un pas més i hem dit, ei, cada família n'hi ha de molts tipus, que no necessàriament ha de ser un home, una dona i uns fills. Clar que no. Que es pot no tenir fills, que pot ser que sigui un home i un home, una dona i una dona, que també pot estar sol l'home i també pot estar sola la dona, que potser no necessita ningú per complementar-se. Però aquí no s'entén això. Això no s'entén. Quan una dona decideix estar sola, o un home decideix estar sola i no necessitar una parella, diuen, com és possible? Lo ves raro, estrany. Lo millor de la vida és compartir amb una parella. Com s'entén que algú pugui viure sol i ser feliç? Oi, la típica frase, no? El solterón de oro. Sí. Ara, la solterona... Ja no té el mateix context. No lo tiene. Connotació. La solterona, cuando antes, ahora ya no, afortunadamente. Pero bueno. también hay... No ahora... sé si la palabra solterona, pero se ve como una derrota o como algo que ha hecho mal esa persona. ¿Seguro? Sí. No, és que quan hi ha una persona que decideix no tenir parella i estar sola, se li pregunta, eh? Se li pregunta i se la qüestiona, i com que a més les colles, no és que esteu joves, tothom va en parella i tu no vas en parella, però llavors, clar, els interessos no són els mateixos. Ni els interessos, ni els problemes, ni els dubtes, ni res de res. Perquè la vida és diferent. Tu sola que amb parella i amb relacionar-te amb els...
sí, a mi, sí, etcètera, etcètera. Llavors es qüestiona, es qüestiona la teva vida, es qüestiona. Sí, sí, però bueno, jo crec que ara hi ha altra mentalitat, ara tampoc es està sola. Jo, per exemple, jo le digo a la gent que estoy sola, jo voy... No, però és diferent. Tu has tenido pareja, hijos, etcètera. Sí, jo te hablo de una opció... De entrada. Bueno. De entrada. ¿Sabes? Pero ahora, ahora yo creo que tampoco, yo creo, que ahora la gente escoge mucha. Que vive mucha gente sola, vive con otra. Vive, a lo mejor tiene un neno, una nena. Y ella vive feliz, es decir, que tienes tantas opciones ahora. Eso sí. Que yo te digo, yo de los de antes... Pero que eres cuestionada, ¿eh? Pero eres cuestionada. Sí, pero bueno... Porque a mi hija le han cuestionado porque no tiene hijos. Ya, pero todo esto... Imagínate si vives si estás sola, sin pareja. Uy, claro, es que... Pero todo esto también es lo que estábamos hablando, lo que nos están inculcando. Esto es la cultura, esto es el sistema que no funciona. Yo es lo que siempre digo lo mismo. Es esto, porque la gente... Pero ahora también si te dicen vives soltera, ahí estás soltera, no tienes hijos... Bah, ahora se lo pasan todo por allá y hacen muy bien. Bueno, pero hay un tipo de presión. Quieres que no, porque... Precio, ¿eh? Claro, porque al final todo está construido, o sea... Claro. Un piso sola te lo puedes permitir? No. Bueno, ja t'ho dic jo, clar, no. Clar, clar, és això. Primer, l'habitatge que està concebut per famílies. Llavors, o bé comparteixes pis amb altres persones fins que tens 40, 50 anys, que no està malament, però clar, potser és una manera d'infantilitzar-nos moltíssim perquè no podem tenir un habitatge per nosaltres mateixes. Que bueno, que això és una altra qüestió, que potser l'habitatge hauria d'estar compartit també, però bueno, ja això és obrir altres melons. Però clar, tot està basat en la parella, econòmicament, o sigui, la parella, la família. Tot. Llavors, sortir d'aquí ja no només una qüestió social de que pugui ser assenyalada o no, és una qüestió de pràctica, de que potser la teva vida es veu molt limitada, o si aconsegueixes arribar a final de mes, potser no pots fer res més, llavors no et pots... També hi ha una qüestió de que és l'estructura que tenim, el sistema, però ens hem de deconstruir, i per deconstruir-nos també necessitem recursos. I si a final de mes no arribem, o sigui, si arribem amb prou feines, potser els recursos després no els tenim, potser anar a xerrades no podem perquè hem de fer dues feines, i és el pez que se morde la cola. És complicat, sí. Però esto que dices de la vivienda, por ejemplo, no sé, antes, yo digo, antes, oye, la vida como no estaba tan cara, ahora hay unas diferencias tan grandes y luego nosotros hemos criado los hijos, yo no digo todos, pero bueno, antes dormíamos dos hermanas en una habitación. Pero ahora no quieren. Ahora no quieren y tienen que tener su habitación sola. Es decir, y entonces cada vez a la familia se les va echando de los pisos porque cada vez son más pequeñitos. O sea, si tiene que venir una abuela. Y no estamos como deshumanizando para eso sí. No estamos deshumanizando porque, oye, que te hagan los pisos tan pequeñitos, allí no pueden, es que no pueden porque van caro. Pero claro, aquí la liberalización del suelo, que es otro día podemos hablar, ¿qué ha pasado? Pues se liberalizó el suelo y venga, y aquí venga pisos y pisos y luego pisos carísimos. Porque yo me acuerdo que el primer no, porque yo me he cambiado 3 o 4 veces de vivienda. La segunda vez que me cambié de vivienda, recuerdo que yo hice todos los tratos con el contratista. Hice unas letras y cada mes pagaba. No estaba los bancos. Uh-huh. Entonces, claro, la diferencia... Aquí es que han visto un negocio. No, y que la sociedad... Nos hemos vuelto más ricos y ahora no queremos compartir con la hermana misma porque la hermana sube la ventana y no la crida. No sé qué, no cuántos. Vull dir, clar, i abans, quan s'és pobre, pues, se limita un al que té. Quan s'és ric, és un problema de riquesa, eh? Bueno, bé, i tant. És un problema de poder econòmic. Si tu no tens poder econòmic, en el piso viven 4 persones, 5 persones, 6 persones, i fan unes normes i ja viuen. Quan tu pots, clar, t'has d'estar més sola, tenir les teves coses, els teus costums, el teu bany, etcètera, etcètera. No, que això tendria que ser la norma. Uh-huh. Bueno, en el siglo XXI, però en el siglo XX vivien 10 en una casa. Bueno, sí, però clar, si no vamos para atrás ya no vamos para atrás. Es que nos hemos deshumanizado y no sabemos compartir. No sabemos, que a mí me parece muy bonito compartir, pero para eso hay que saber, ¿eh? Sí. Respetar al otro. Seguro, etcétera.
Bé, parlant de compartir, que estàvem parlant de compartir relacions. Anem a la parella. Anem a la parella. Anem a la parella i els mites aquests de l'amor romàntic. Jo recordo la meva àvia, per exemple, que sempre em deia que ella no estava enamorada del meu avi, que es va casar amb ell doncs, perquè el seu germà va anar a la guerra, va morir i ves, es va quedar amb el germà. M'ho explicava amb aquesta normalitat. Ho dic perquè de vegades parlem d'aquests matrimonis concertats que a dia d'avui, en ple segle XXI, s'estan produint. Fa molts anys aquestes convencions ja es produïen entre famílies, no? Tu te vas a casar com fulanito, tu te vas a casar com menganita, no? Ja, entre les famílies ja s'ho feien. No només a pobles, també es feia a ciutat. I ara ens trobem amb generacions que comencen molt joves a sortir amb altres nois o noies, ja parlo d'adolescents, perquè, clar, com que tothom té parella, doncs surto amb aquest que m'ho ha demanat o amb aquesta que m'ho ha demanat, no? Tant se val si estic enamorat o enamorada, tant se val si m'agrada o no, no? La qüestió és tenir parella, no? I poder dir doncs, que estàs sortint amb algú. Clar, arrel d'aquí, imagineu-vos, no?, com pot ser el tipus de relació. Llavors, us volia preguntar per la vostra experiència personal. A nivell de relacions, no em refereixo a que m'expliqueu la vostra vida amorosa, eh? No. Això cadascú té la seva àrea i la seva privacitat. Però si us heu trobat al llarg dels anys, no?, amb aquestes situacions, ja sigui per part vostra o per part de gent coneguda, gent que sabeu que ha hagut d'estar en parella perquè era el que tocava. Gent que ha estat en parella perquè potser no tenia una altra opció. Eso suele pasar todavía, això està passant ara. I passa ara. En l'edat nostres, dones que podrien separar dels homes i no poden. No poden. Però està així, eh? Estan vivint... A tope, eh? Ho coneixem moltes. Sí. Per una qüestió econòmica, no? Tornem a... Claro. Ellas no se van porque lo pierden todo. Entonces están aguantando ahí. El uno va por... No s'estimen, sinó que ja no poden conviure junts. És a dir, que l'amor en el seu moment va existir, l'amor s'ha acabat, però la relació es manté. La relació es manté, però si diguessis a manté la relació, conviure respectuosament, normal, tu surts, jo surto, sortim tots dos, fem l'aniversari amb els nens, som els nens, no sé què... I això va normal, però no, hi ha certs problemes. Bueno, jo ara tenim diverses. El que es deia, això, estic buscant una vivenda perquè em vull independitzar del meu home. Mira les paraules, independitzar del meu home. Clar, perquè suposo que, bueno, suposo no, dins l'amor hi ha una component de propietat, una volta a capitalisme, però... Con los adolescentes, ahí. Hi ha una component de propietat que, si no s'elimina, si no ens deconstruïm, si no som independents l'unes de les altres, quan arriba un moment on l'amor desapareix o l'afectivitat desapareix, la propietat segueix estant allà. Llavors, és quan la convivència, si hagués d'haver-hi una convivència, probablement es fa molt difícil. Llavors, hem de construir relacions. És molt difícil, perquè és en el que es basa la família, les relacions, es basa en la propietat, però no sé, hi ha moltes opcions no monògames que intenten destruir això. És molt difícil perquè està molt a dins de la nostra mèdula, però clar, en el moment que deconstruïm la propietat comencen a desfer-se moltes altres coses, com una miqueta el que parlaves dels adolescents, no? O sigui, al final el que volen és tenir alguna cosa. Sí. Jo, o sigui, no tenen un mòbil, tenen una Play i els hi falta la parella. Clar, potser són els xecs que han de fer perquè... Però els hi passa als adolescents i a la gent més gran. O sigui, jo ara tinc 33 anys i amb les meves amigues tenim la broma de que hi ha una pandèmia de gent que ho està deixant ara als 30, 33 i així, però perquè potser es troben amb la crisi dels 30, que si no se la troben als 30, se la trobaran als 40, si no als 50, si no als 60. També n'hi ha als 40, sí. Clar, i llavors es plantegen que la meva vida ha estat seguir una sèrie de patrons i jo no els he decidit en realitat, i la parella és un d'aquests patrons, i al final et deixes portar
pel que se suposa que has de fer, i en comptes de qüestionar-te moltes coses sobre la teva parella, sobre les parelles poden canviar, són flexibles, tu pots tenir al principi com aquesta sensació de propietat, o sigui, sensació inconscient de propietat, adonar-te que la tens i anar a construir la teva parella. Però, clar, per fer això has de voler adonar-te. I això és, crec que és la tasca més difícil que tenim com a societat. Sí. Mm-hmm. Sí, sí. I de les relacions tòxiques, què me'n dieu? Perquè, clar, de vegades li diem amor i no... Amor no, ja. I d'amor poc, per no dir gens. Clar, al final és que el model està... Amor. Sí. El model està basat en la toxicitat, perquè al final és això el que dèiem, la propietat. Hosti, que l'amor es basi en... jo sóc propietària d'una persona, o sigui, evidentment no és esclavisme, bueno, però no, o sigui, no és directe, tu no dius Menganito és la meva propietat, no, però... És la meva dona. Clar, la meva dona, exacte, sí, o sigui, està tot ple de lingüística que sí, que t'ho fa veure, no? Però si hi ha... Si la base és aquesta, evidentment que seran tòxiques i com menys ens deconstruïm, també deconstruir-nos és una qüestió molt de classe que no tothom es pot deconstruir perquè, el que dèiem abans, els recursos, no? Sí, però, sí. Però clar, si la base és aquesta, hosti, és que ho tenim fotut. Jo ara vaig a ser advocada del diable, de la diablesa. a veure, jo vull pensar que una mica... O sigui, jo he conegut històries d'amor que han durat tota la vida i que hi ha hagut respecte i que hi ha hagut molt de sentiment fins als últims dies. Llavors, és un amor idíl·lic, realment, i el que no tothom pot arribar a assolir, però també existeix, no? Vull dir, també hi ha la possibilitat aquesta, encara que sigui... Lídia, jo porto 50 anys casada, eh? Amb el mateix, ara... La base és el respecte i sobretot la independència econòmica. Primer la independència econòmica. Sí. Això, la base aquesta. Aquesta base, no? I el respecte amb l'altre i a l'entitat de l'altre. Uh-huh. Perquè jo no tinc, perquè a tu t'agradi fer béisbol, anar al partit de béisbol. Perquè a mi m'agradi el cinema, tu vinguis a l'anima al cinema. O sigui, el respecte... Sí. I la llibertat. Primer la independència econòmica, això sobretot, perquè sí. Perquè mi madre ya lo decía. Amor, pan y cebolla no, ¿eh? Esto no, ¿eh? Esto no funciona nunca. No, el amor no es por sustituir en pan y cebolla. Lo que pasa es que es verdad que yo me casé muy enamorada. Nosotros estábamos muy enamorados. Uh-huh. Entonces, con los años, y hace 22 años que estoy separada, y con los años te vas dando cuenta de que como no se sostenga... la pareja y claro, tienes hijos, trabajo, bueno, ¿para qué vamos a contar? Entonces, como que más o menos nos abandonamos un poquito. ¿Mm? Home, que hay un desgast, ¿no?, en esta relación, evidente. Claro. No y cambia, entonces, la relación cambia. Sí, y entonces te das cuenta que bueno, que es lo que estaba hablando Mercé. Yo, éramos la noche y el día. Yo soy de hacer voces y no parar, y con cuatro hijos, ¿eh? Y él es todo lo contrario. Entonces yo... La verdad, vino un día al cine conmigo y se puso a dormir. Le digo, oye, mira, yo, para que venga a dormir, estás en casa. Ya vengo yo. Pero luego lo que decimos, si la pareja no se alimenta de cositas, de viajes, de lo que sea, y al final el amor se va apagando. Se apaga total. Y yo, así fue, lentamente, pero el amor se fue apagando. Pero yo estaba muy enamorada. Y yo, bueno, estábamos muy... Y bueno, y aquello fue una etapa, uh-huh. Pero eso que hizo la Merced de trabajar, eso lo he tenido yo también más claro, que yo he trabajado 53 años, ¿eh? Sí, yo creo, o sea, para mí la cuestión de una relación, sí, de pareja, sí, de amistad, pero bueno, estamos hablando de parejas, ¿no? Para mí la clave es entender que no será la misma relación en el momento que la oxitocina está... arriba del todo. Llavors que anirà canviant i tu aniràs canviant també com a persona i us anireu construint i és superimportant la individualitat perquè si no et perds en aquella persona. Uh-huh.
I llavors jo crec que les parelles que funcionen molt de temps també és perquè tenen molta comunicació, es qüestionen fins i tot què fem junts. O sigui, pensem què fem junts, com volem que sigui la nostra vida, etc, etc, etc. Llavors, la vida canvia i a vegades amb la teva parella t'estàs en un moment i fa 5 anys era un moment potser completament contrari. Jo porto, per exemple, 4 anys amb la meva parella a distància i al principi va ser com... perquè portem com 12 anys junts, llavors sí que havíem viscut junts i demés, i al principi és com això, pues, destruirà la parella. Pues, res més lluny de la realitat, o sigui, ens ha fet viure les nostres individualitats, hem canviat moltíssim i això ho celebro perquè també ens fa qüestionar el model que tenim com a parella, perquè una parella a distància ha de ser... menys bona, diguem-ne, que estigui, bueno, una normativa, diguem-ne, no? Llavors, sí, jo crec que és una qüestió de que hem d'estar obertes al canvi constantment. Sí, sí. I parlant de convencionalismes, parlem de parelles, de monogàmia, però això també és un convencionalisme de la nostra societat i en altres societats que no tenen aquest convencionalisme. Tot i que no sé per què, els homes acostumen a sortir guanyant en aquestes societats. No sé si us heu fixat, eh? I tant. Però això de la poligàmia i de més, normalment són els homes els que tenen l'opció de tenir diverses dones. Mira, sí. Fantàstic, no? Pots triar el millor de cadascuna d'elles i... Bueno, para ver cómo está el mundo. Como está el mundo, es decir, machista o patriarcal. Sí. Però aquest tipus de relacions també es qüestionen, no? Donem per fet que l'amor ha de ser per tota la vida, no? De fet, les persones que es casen ho prometen, no? Oh, sí. No? Juren fidelitat, juren... I, clar, és un jurament molt, molt, molt arriscat, molt, no? Pues ahora, molt atrevit. Ni se casen... Ni bautizan ni a los hijos, ni a las hijas. Cuando sean mayores, que los hijos hagan lo que quieran. Pero ahora la mayoría no se casa, se hacen pareja, de hecho, y ya está. Y no tienes que ahí cumplir... Los requisitos. No, que está, yo estas cositas, a esto sí que me va. Sí, però jo crec que estan apareguent, no? Com moltes mirades del que es diu la no monogàmia ètica, que al final és ser honest amb tu mateix i amb tu mateixa, i veure quin tipus de model vols, perquè al final tenim la monogàmia obligatòria. Vull dir que quan comencem amb algú, mai et qüestiona si allò serà monògam o no ho serà, no? Llavors és com trencar aquestes barreres i mirar aviam quin tipus de model relacional volem i també sortir una miqueta de la parella, perquè al final tenim una piràmide on a dalt de tot posem a la parella, després la família, després els amics, i moltes vegades això, segons quines situacions que tens tu, potser els amics són més importants que la parella o que la família, o llavors com qüestionar-nos també la jerarquia que tenen les nostres relacions, i potser la parella ha d'estar en igualtat de condicions que potser un amic o una amiga, perquè és igual d'important que tu, no? Llavors, clar, és qüestionar-nos, pues, bueno, com està muntadet tot, no? Bueno, jo ja ho he dit constantment, que això de l'amor, l'amor no existe, perquè jo, per mi, et dic, la parella ha d'estar la mateixa alçada que uns amics i que uns fills i que a la mateixa alçada. Vull dir, ell et dona unes coses, els amics et donen unes altres, els fills et donen unes altres, etc etc. Les aficions, els hobbies, el no sé què, et donen unes altres i tot és la mateixa categoria. I a més penso que sí, l'altre no està obligat a tu ni tu amb ell. Ni tu amb ell. No t'ho perds, tu no perds la teva identitat i ell tampoc la perd. Perquè, clar, és tan difícil. És difícil. Es treballa molt. Y nosotros que estamos con tantas mujeres y escuchas tantas cosas, cuando escucho a la Merced, es muy difícil, que tendría que ser así. Cada uno tiene que tener en su casa, por eso hablábamos de los pisos pequeños, pero en un piso. Tú tienes que tener... Tu espai. Claro, tu espacio. ¿Y qué es lo que pasa ahora? Pues, a ver, si está en una habitación viviendo 4 o 5, pues esa intimidad y eso, pues no se tiene. Jo ara que una companya meva s'ha quedat viuda, jove, quan va anar a la psicòloga, perquè era destrossada perquè era una parella molt, molt, molt bona parella. Clar, què va passar? Que li va dir la psicòloga, és que el quesito, la part del quesito del teu home era molt gran.
I clar, per això queda penjada. Jo penso que perquè que si tot no, que si tot quan me passe m'enfonsaré com una merda, eh? Ja ho dic ara, eh? Ja. Quan em passi, pues m'enfonsaré com una merda, però aquesta part del quesito no pot ser tan gran, perquè llavors quedes... Hay mucha dependencia, sí, tanta dependencia, que es lo que le pasa. Son tan dependientes que cuando se muere el marido, no hablan. Bueno, la que ha venido ahora hace poco, que vinieron, no, ni habla sola en casa, no tiene ganas de salir, está... Y esto es, ¿por qué? Porque también son muy dependientes. Porque el hombre, hay gente mayor, que la mujer está en la residencia. Y yo me encontré a uno, que bueno, lo conozco, es ¿qué tal? Me voy a bailar. Digo, anda. Digo, qué bien. Sí, ahora vengo de ver a la mujer y me voy a bailar al casal de la Yengra. Oye, pues yo digo, pues felicidades. Claro, no se va a hundir, sino él mira cómo reaccionó. Que yo creo que esto, una mujer, si está el hombre en una residencia, el marido, no creo yo que se... Porque tenemos incorporado que somos cuidadoras. No creo yo que se vaya a cuidar. Claro. Y además hay una... Si cuidas, hay un beneficio social. Y si no cuidas, te cruzan. Sí. Porque una persona que decide no cuidar es una mujer que no decide cuidar. Es una mala mujer. Está en el subsuelo. O sea, es la peor persona que te puedes echar a la cara. Y hay veces que podemos decir, no, mira, es que no puedo ya... O sea, tengo estas cosas que hacer. No puedo cuidar a esta persona en este momento. Lo siento. Es que a veces nos cargamos muchas cosas a la espalda por sobrecuidar a todo el mundo. Si tú imagínate, un ejemplo, está la pareja, si va a hacerse una radiografía, si va al hospital, ¿quién va a acompañarla? Ella, la mamá, que digo yo, porque se hace más de mamá que de otra. Es que maternamos toda la vida con los hombres. La mamá. Y va, ahora si es al revés... Oye, ya se lo tiene, papá, iba sola. Tú imagínate cómo estamos, que todavía se hace, ¿eh? Pasa que son unas generaciones que con la juventud no... Bueno, yo ya creo que no acompaño a mi pareja al médico. No, pero lo que... yo refiero que las que tienen 60, o sea, que como se quede, que las mujeres van como que son mamás, que yo lo que me di cuenta es que son demasiado mamás, que lo... Demasiado no, porque hay que hacerle esto, hay que hacerle aquello. Ay, digo, a ver. Y yo no, pero yo les digo, a ver, no hagas de mamá, ¿eh? Que a los hombres no les gusta que hagan de mamá. Y dice, sí, digo, ya. Sí que quiere la mamá. La mamá la quieren dentro de casa para que lo cuiden. Y luego ellos, pues, es verdad. ¿O no? Sí. ¿O no? Bueno, es lo que... Es lo que normalmente, lo que se hacía, que yo digo lo que se hacía no hace muchos años, ¿eh? No, está claro. Claro, igual ahora es de una manera más sutil. Eso. Quizá no vas al médico con él, quizá no le haces la comida, bueno, según qué casos, claro. Pero sí que hay otras maneras de cuidar, ¿no? Como siempre estar disponible para esa persona. Entonces, si por ejemplo, esa persona está mal, tú, como estás educada, no te permites tú estar mal porque tienes que estar cuidando de esa otra persona. Y luego el decir, por ejemplo, también el no es tan importante como el sí. Y decir no cuesta mucho. Es que creo que no se dice, ¿eh? No puedo... No, me quito de algo mío para... No. Muchas horas de terapia me ha costado a mí decir el primer no. Doncs, escolteu, s'ha de dir més no, eh? Sí. S'ha de dir més no, ja per una mateixa. Sí. Conchita Fernández, Rocío Moreno, Mercè Fernández, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui. Gràcies a ti. I us esperem a la propera, que vagi molt bé. Bon cap de setmana. Gràcies. Igualment. Adéu.